Avui dimarts 22 de febrer el nivell de l'embassament de la Baells, segons l'Agència Catalana de l'Aigua, és del 52,81% de la seva capacitat, quan l'any passat en aquestes mateixes dates era del 86,10%, i la mitjana dels darrers anys lleugerament superior, del 86,28%. La situació a la resta dels embassaments del sistema Ter-Llobregat és similar. Així, la Llosa del Cavall està al 52,05% de capacitat, Sau al 47,47% i Susqueda al 63,33%. Globalment, tot el sistema ha baixat per sota del 56% i ha obligat l'ACA a decretar prealerta de sequera tot el sistema Ter-Llobregat, des de la capçalera fins a les desembocadures. Aquesta mesura no implica cap canvi a curt termini ni cap restricció, però obliga a incrementar l'ús de recursos no convencionals per garantir el subministrament d'aigua. Així, ja s'ha incrementat el ritme de producció de les dessalinitzadores fins al 85% de la seva capacitat per garantir l'aigua a la zona metropolitana. L'estat de prealerta també obliga a preparar els plans d'emergència per garantir el subministrament d'aigua i posa en alerta els ens locals afectats de la conca interior. La previsió meteorològica no és gaire optimista a curt i mitjà termini. A més, les reserves de neu al cim són minses perquè des de la nevada de novembre no hi ha hagut precipitacions significatives i la inversió tèrmica i el vent han fos bona part del gel acumulat. Així, el riu Llobregat, al seu pas per l'estació d'aforament del Clot del Moro, a Castellar de Nuc, tenia aquest matí només un cabal de 0,186 metres cúbics per segon. Al castell de Guardiola, recollides les aigües del Bastareny, Saldes i Rieres, el cabal era de 1,79 metres cúbics per segon, mentre que de sortida, la Baells deixava anar 3,22 metres cúbics per segon. Si la situació no millora, les properes setmanes es podria entrar en alerta per sequera com a la zona de l'Alt Empordà, on hi ha restriccions d'aigua des de fa algunes setmanes. Aquestes es podrien estendre a la resta de conques interiors.